el nostre compromís és, dins del mes de febrer, donar una resposta definitiva sobre el tancament de la presó Model. En cas que aquest tancament es confirmi, donar resposta a totes i cadascuna de les qüestions que se'ns plantegin per part de tots els col·lectius, des dels treballadors fins als veïns. Després d'haver signat el conveni, hi ha moltes ganes de que això es tiri endavant. O sigui que per mi és definitiu, crec que ho veurem en poc temps. Nosaltres el que hem fet és plantejar-li la necessitat d'aquest tancament davant d'una escola que estem en barracons, amb infants posats en un pati molt petit i que necessitem l'espai de la Model. Per això el que li hem demanat és que tanqui la Model i que ho faci com abans millor.